Doncs sí, sorprenentment sí, perquè ho va dir, ho va fer públic. I finalment, la setmana passada, ens va trucar, em va trucar personalment i entre d'altres coses em va oferir aquesta possibilitat. I ho vam sometre a l'assemblea aquest diumenge passat i va sortir que nosaltres no entraríem en un equip de govern amb Convergència, perquè les nostres línies vermelles especialment continuen sent les mateixes que eren el 2015. No podem oblidar que durant el govern del senyor Mas a Catalunya es van fer la major onada de retallades de prestacions públiques que hi havia hagut a la història, i per tant nosaltres creiem que és part de la responsabilitat d'aquest partit. El que hi ha ara mateix és una inactivitat important, no? El que no hi hagi punts a debatre en un ple, doncs, parla molt de la poca activitat que s'està fent. La política municipal no es va aturar ni durant la Guerra Civil. Durant la Guerra Civil, a Molins es continuaven fent plens. Per tant, entenem que la millor manera de revaloritzar o de posar en valor les institucions és fer-les servir i no paralitzar-les. No podem paralitzar coses tan importants com aprovar les beques menjador per la qüestió del procés, perquè si no estaríem, bueno, plegant, ens creuem de braços i esperem a que passi alguna cosa que tampoc és que vagi a canviar molt el que és la vida en si del municipi. La meva impressió és que no serà el que queda de legislatura no serà especialment actiu en quant a polítiques. Crec que fer servir el discurs processista, no, com a element cohesionador de tres partits que no tenen molt a veure, doncs farà difícil la governabilitat. És un objectiu que es va marcar des del principi, fer una oposició seriosa de fiscalització i de control del govern important, i és el paper que continuarem fent, tot i que hi hagi altres partits dintre del govern. Hem estat molt crítics sempre amb aquest govern, perquè sempre una de les coses que hem dit és que han actuat amb molta prepotència, no? Aquesta prepotència que era denunciada no només per nosaltres, sinó per altres partits que probablement acabaran governant amb Convergència, doncs fa pensar una mica sobre què passa, no, a la política, que es fan passen aquestes coses que són difícils d'entendre. L'altre dia al ple d'ordenances vam ser els únics que vam votar en contra. Jo crec que això diu molt del que porta Molins Camín a l'Ajuntament de Molins de Rei. S'anunciava que les Guardioles solucionarien aquest problema d'inacció en polítiques d'habitatge, però el primer que ens trobem és que la primera promoció que tirarà endavant en les Guardioles és una promoció de venda de pisos i amb uns preus també elevadíssims. Jo crec que aquí tenim un problema que el que acabarà és expulsar la gent del poble, i si el que volem és fer un altre Sant Cugat, doncs, bueno, però s'ha de dir. Es va aconseguir que Molins tingués una comissió política per valorar com s'estan prestant els serveis municipals, no? I obrir un debat de què fer a partir d'ara amb els serveis que o s'estan externalitzats i els contractes estan propers a vèncer, i a més, doncs, aquesta comissió està parada, no s'ha fet res. Al final ens estem trobant en noves licitacions, doncs, com fins ara. Bueno, la relació amb Iniciativa s'ha anat polint, no, durant aquests anys, especialment perquè hem hagut d'afrontar junts una sèrie de convocatòries electorals que han estat per altres administracions, per altres nivells, però la qüestió municipal sempre ha quedat una mica al marge, i crec que ara mateix tenim posicions enfrontades sobre quan començar potser a parlar d'aquesta qüestió. Ser regidora és molt més de tot del que m'esperava, és a dir, és molt més positiu, però també és molt més negatiu, és estressant, té un cost personal molt important. Jo crec que això molta gent no ho sap, però per una altra banda és també apassionant d'alguna manera. Em van fer la proposta d'anar una mica més a dalt i vaig trobar que no era el meu moment personal. Jo estic molt centrada també a la mateixa ajuntament. Ui, queda molt per això. Primer, que no dependrà de mi, no? Òbviament serà una assemblea que l'haurà de decidir també.
ara mateix diria, uf, estic esgotada i no crec que... i no m'hi veig, però bueno, haurem d'esperar una mica més per saber com aniran les coses. Al març del 2019 encara està una mica lluny,